Aquest cap de setmana, les verdinegres debutaran a la Lliga Femenina Challenge, on dissabte 30 les verdinegres voldran sumar la primera victòria davant d'un Lima Horta que ve amb un equip pràcticament nou i amb dues jugadores procedents de la penya de la temporada passada, Lula Roig i Mar Pacheco. El rival seran les badalonines, on mantenen quatre jugadores de la temporada passada: Marita Davidova, Laura Piera, Marina Viñoa i Mariona Teixidor. La penya ha fet 7 fitxatges aquesta temporada 23-24. Elena López, Nuquilla Mayo, Inés Santibáñez, Deva Bermejo, Alima Dembélé, Rebeca Cotano, Fatou Pouye i Lorena Segura. Les baixes per a aquest partit són Marina Viñoa, que la tenim lesionada i no podrà formar part d'aquest partit i el que resta, suposo, de temporada, i Rebeca Cotano, que és baixa per aquest partit i s'espera que arribi el més aviat possible. Moltes gràcies per la vostra atenció i força penya!